Vivim en una societat que depèn de sectors estratègics com l'administració pública, l'energia, l'aigua, el transport o les telecomunicacions. Un incident cibernètic en aquests àmbits pot provocar un impacte social, polític i econòmic de gran abast. I no és un risc hipotètic. En un món on la rivalitat entre els estats i el cibercrim s'intensifiquen, els atacs cibernètics també ho fan. Davant d'aquesta amenaça, els estats estan reaccionant amb determinació. La ciberseguretat és una prioritat. En els pròxims mesos, la nova directiva europea NIS2 es transposarà al marc legal espanyol i les entitats que operen en aquests sectors hauran de complir uns estàndards de ciberseguretat. A més, l'estat espanyol ha anunciat una inversió de 10.000 milions d'euros en seguretat i defensa. 3.000 d'aquests es destinaran a reforçar les telecomunicacions i la ciberseguretat.